Yo acostumbro a ir bastante, la verdad. Voy casi cada semana. Bueno, acostumava. Però, clar, des que ha nascut ell, no. Molt poc. Alguna vegada, però molt poc. Sí, vas al Giro, però... Estic molt acostumat perquè m'agrada molt anar al cinema, en sentit de que amb els nens li agrada, doncs anem sempre amb els nens al cinema. Acostumava a anar-hi abans. Ara, desgraciadament, doncs, no tinc oportunitat d'anar-hi. Hi vaig una o dues vegades l'any com a molt. Sí, acostumo a anar al cinema. I anava molt. Ara ja no hi vaig tant. Bueno, de tant en tant, sí. Vaig al cinema. No vull, no vull al cine. L'última que he vist, puf, no sé, molt, fa molt temps. Star Trek. És que fa molt ara que no vaig, no me'n recordo. Me parece que fueron los 10 mandamientos. Fuera para la Semana Santa y ahora hace por lo menos ya 40 años. Ay, pues ara mateix no me recordo, però vaig quasi bé cada dimarts, vaig a Metropark i ara no me recordo la pel·lícula que vas veure. Però... La última pel·lícula que he de veure ha sido Inferno. No. Quina va ser l'última pel·lícula que vam anar a veure al cine? 50 sombras de Grey. Això, no, home, no, aquesta no. No, la otra. La mascota. Doncs, Expediente Warren. Mecànic. Un monstruo viene a verme. Que me encantó. ¿Te lo puedo decir? Que me encantó. Me encantó, pero no te la puedo explicar cómo pasó. Lloré, pero que lloré. No, no puc, perquè com que treballo només em va bé els diumenges o el dissabte a la tarda. No, no, acostumava a anar sempre al cap de setmana. No havia, ho havia vist no, i no havia pogut anar mai per que si no anava bé. Per a la fiesta al cine, bastantes. Al menos coger un dia i ver 3 o 4 pel·lícules. Les pel·lícules les miro allí quan llegue i ir seguro. Com voy con mi pareja en un moment i ja està. Però jo soc molt de cine, jo vine molt, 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 a les bars i tot arreu. Jo hi va per 2 pesetas. Los lunes y veía 2 películas.